Jornada històrica del municipi d'Es Castell. Debut i victòria de l'Atlético Villa, Carlos, a la màxima categoria juvenil del futbol espanyol. Àlex, ha aprofitat una pilota morta per fer el primer gol de l'equip de Luis Vidal al minut 24. En tornada als vestidors, el San Francisco ha posat la directa al partit i Mario firmava així l'empat a 1. Però els menorquins han sabut reaccionar. Sebas ha fet el 2-1 de cap al minut 65 i Andreu, amb la col·laboració, això sí, del porter, ha marcat el 3-1 definitiu, superada ja la mitja hora del segon temps. Sí, perquè al final és començar i victòria, per tant, una història pel Castell, i crec que pel club, pels jugadors i per tots. A més, una alegria grossa perquè ha hagut quasi totes el plantilla de l'any passat que han vingut a veure'ls i animant, i això és gratificant també. Sabem el que tenim, sabem qui som i amb això hem de lluitar, i per tant crec que és una de les bases per entrar dins aquesta competició, i vam, si tenim, bueno, és un principi, 3 punts que ens donen alegria i tranquil·litat.